Santa Coloma de Gramenet, ciutat termal. L'origen. Durant la construcció del túnel de la línia 9 del metro, al perforar amb la tuneladora pel subsòl del barri del Fondo, va aparèixer molta aigua a gran temperatura. Arrel d'aquesta troballa, s'han fet diversos estudis científics en pous a gran fondària que han confirmat que per cada pou surten més de 10 litres per segon o 864.000 litres per dia a 60 graus centígrads de temperatura. Són aigües de gran puresa, provinents de les capes més profundes de la Terra, que han trigat més de 1.000 anys en arribar fins al punt on les va punxar el túnel del metro. Són clorurades sòdiques amb concentracions de fluor i estronci. I també de fluorur, bromur, bor i wolframi, que indiquen el seu origen termal. Les aigües s'estima que ocupen l'extensió de més d'una vuitena part de la ciutat, incloent els barris de Fondo, Llatí i Santa Rosa. Com una mena de nivell freàtic profund, inesgotable i a gran temperatura. El potencial geotèrmic. Al món, l'escalfor de la Terra s'utilitza per generar energia o per escalfar aigua. És el que s'anomena energia geotèrmica. El de Santa Coloma de Gramenet és dels pocs casos a Europa que un recurs d'aigua termal es troba en un entorn urbà tan consolidat com el nostre. Això obre un gran ventall de possibilitats per aprofitar aquesta aigua per a la calefacció i l'aigua calenta dels nostres edificis. S'han estudiat les necessitats de calefacció dels equipaments públics de la ciutat i s'ha comprovat que amb 3 centres de bombeig que extreguin aigua de 8 pous, n'hi hauria prou per cobrir aquestes necessitats, incloent hospitals, residències, escoles, instituts, etc. La intenció és posar en marxa progressivament una xarxa pública de climatització, desplegant amb tubs aïllats pels carrers, com passa ara amb l'aigua corrent. A més, els equipaments més antics es rehabilitaran per reduir la despesa energètica i millorar-ne el confort. El cost de la calefacció serà més reduït i més sostenible, i la xarxa s'obrirà als altres edificis de la ciutat que s'hi vulguin connectar. El potencial termal. Es vol convertir Santa Coloma de Gramenet en un referent del termalisme familiar. Els 3 centres esportius públics disposaran d'oferta d'aigua termal dins dels abonaments ordinaris, de manera que totes les famílies podran gaudir d'una oferta termal econòmica i de proximitat. Per altra banda, la ciutat disposa d'una reserva estratègica de sòl qualificat d'equipament metropolità al costat del Parc de Can Zam, molt accessible en transport públic. Allà es planteja fer un centre lúdic termal de referència per a la ciutadania i el turisme familiars de l'àrea metropolitana de Barcelona, obrint un concurs per buscar la millor proposta empresarial de desenvolupament del centre. Les xifres. La xarxa de clima connectarà 45 equipaments amb una despesa energètica anual de més de 10.000 megawatts hora. La Unió Europea ja està donant suport al disseny de la xarxa a través del nou programa Urbis, de recolzament a municipis que tiren endavant mesures de gran impacte en la sostenibilitat. S'estima una inversió global de les diferents administracions i operadors de més de 30 milions d'euros a desplegar fins al 2025. La part municipal es finançarà amb subvencions, els estalvis energètics, els ingressos per comercialització de la calefacció a tercers, les inversions ordinàries en rehabilitació d'equipaments i el cànon per la instal·lació del centre lúdic de Can Zam.
El 2025, Santa Coloma haurà fet un gran pas endavant en la seva consolidació com a ciutat termal, promovent des de la proximitat un benestar sostenible per a la seva ciutadania.